Som al carrer Ulldecona 210 al Prat Vermell. Avui Jaume Collboni, alcalde de la ciutat, i Pedro Sánchez, el president, visiten aquesta promoció, que és un habitatge públic que s'ha entregat aquest mateix any. També acompanya la comitiva institucional la ministra Isabel Rodríguez, que és ministra d'Habitatge i Agenda Urbana. Tot plegat perquè el Ministeri d'Habitatge i Agenda Urbana ha finançat part d'aquesta promoció en el marc de les polítiques de foment també a l'habitatge de lloguer, en un context, recordem, en què en la ciutat el preu és pels núvols.